MUME aspira a preservar el patrimoni democràtic i al mateix temps per la lluita de les llibertats a tot l'àmbit europeu. I això com es fa? Doncs es fa a través de la preservació de la memòria que va comportar tot el que es va moure al voltant de l'exili republicà de l'any 39.